Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al programa Íntim. Periodista, cantant i compositor català, en Guillem Soler és el vocalista i compositor de les lletres del grup Buhos. La seva faceta de cantant la compagina com a hobby a Esport 3, on retransmet els partits d'hoquei patins. Coneguem-lo una mica millor i de seguida conversem amb ell a l'Íntim. Periodista, cantant i compositor català, en Guillem Soler és el vocalista i compositor de les lletres del grup Buhos. Ha actuat en multitud de festivals, com el Vinya Rock, el Can Rock o el Festival de la Música Viva de Vic. També compta amb el rècord d'actuacions a la Mercè de Barcelona, on ha actuat 6 vegades consecutives entre els anys 2014 i 2019. Els seus discos han rebut col·laboracions especials d'altres cantants catalans, com en Gerard Quintana o l'Albert Pla. La seva veu optimista i esquinçada s'ha encarregat de derribar barreres i perjudicis amb la seva banda amb orígens i arrels al Baix Penedès. Home compromès, està convençut, i així ho manifesta, que queixar-se sent un home blanc al primer món és injust. Avui coneixem més de prop en Guillem Soler a l'Íntim. Com es passa de ser jugador d'hoquei i de voler dedicar-t'hi professionalment a ser el cantant i vocalista i creador de les cançons d'un dels grups més destacats del panorama del rock català? Doncs es passa sense pensar-ho gaire. Es passa, jo jugava a hoquei, m'encantava, era la meva gran passió i em vaig donar compte que amb la música m'ho passava més bé, perquè l'hoquei és més sacrificat del que la gent es pensa, la música també, però l'hoquei, doncs, tens que fer 3 o 4 entrenaments a la setmana, tampoc estava ben, molt ben pagat, surts tot ple de cops, després l'endemà et fa mal tot. I un dia vaig començar a fer concerts així amb els meus amics i em vaig donar compte que estava allò trempant a saco, disfrutant, i vaig dir, mira, les dues coses no són compaginables, així com altres coses sí que es poden compaginar. La nit i l'esport són difícilment compaginables si ho vols fer professionalment, si ho vols fer en sèrio, no? Jo he seguit jugant tota la vida, he seguit fent esport sempre, però entre setmana i com a hobby i sense tenir que tenir una rigorositat d'entrenaments. I en canvi, doncs, tot això ho he aplicat molt més a la música, on sí que m'hi he dedicat amb cos i ànima i no he escatimat els esforços. I he pogut disfrutar moltíssim de les meves dues passions, que al final han esdevingut les meves dues feines. I a dia d'avui, doncs, o estic jugant a hoquei, o estic fent hoquei per Esport 3, o estic fent concerts, assajos o cançons, que són les coses que quan tenia 16 o 17 anys més m'agradaven, i he tingut la sort, perquè és una sort, de poder transformar els meus dos hobbies, les meves dues passions, amb la meva vida. Això hi ha poca gent que ho pugui dir. Total, sí, jo sóc conscient que sóc un privilegiat, que he tingut molta fortuna de que m'hagi anat bé, perquè amb la música hi ha gent boníssima, hi ha moltíssima gent que fa molt bona música i no té la sort que jo he pogut tenir de poder-s'hi dedicar professionalment, i per això ho valoro tant i ho disfruto tant, ho gaudeixo tant, i no tinc mai un no per ningú. Quan em diuen de fer qualsevol cosa sempre estic al peu del canó per tot, perquè sóc conscient que això tampoc dura sempre, i que he tingut molta sort i que, joder, que tinc una feina que m'ho passo pipa. Tot i així, he llegit en alguna entrevista que t'han fet que tu de petit el que tenies clar és que volies ser escriptor. Sí, sempre m'havia agradat fer poemes. Quan anava a l'escola no era molt bon estudiant, perquè sempre estava a les musaranyes i sempre estava pensant en les meves històries i em costava molt centrar-me. A més, també era bastant colinquiet. I en canvi, una manera que sí que em calmava era llegint o escrivint, fent les meves històries, allà sí que estava a gust, em passava la tarda volant, i recordo que fent poemes, ja des de petit, sempre era com un hobby que tenia, que era com el bitxo raro de la classe, perquè els professors em deien, hòstia, però de veritat que fas poemes? I, hòstia, si no hi ha ningú ja en tot l'institut que faci poemes. I a mi sempre m'havia agradat molt. Faig, per exemple, ara, quan jugo al Barça de futbol, faig un resum del partit i el faig a Catalunya Ràdio amb l'equip d'en Ricard Torquemada, i tal com acaba el partit ja em truquen i faig el resum rimat. O sigui, és un hobby que tinc, que m'encanta, o sigui, i m'agrada també fer-ho ràpid. O sigui, no m'he d'estar una setmana per fer un poema, sinó que el puc fer, doncs, en 90 minuts que dura un partit. També havia fet això de
anar a tocar i improvisar la lletra amb els amics, això de les peleas de gallos, que encara no es portava, fa 20 anys no es portava, però nosaltres ja ho fèiem de manera amateur. Deu ser precursors, ja. Exacte, bueno, no, perquè aquí a Catalunya hi havia hagut les currandes, també, sí, que eren molt més precursors que sí, nosaltres, vull dir que això d'inventar la lletra ja venia d'abans i sempre m'havia agradat molt i per tant era com una cosa que no em costava perquè m'agradava, les coses que agraden no costen. Tot i així els teus pares et van dir, escolta, de poeta no et guanyaràs la vida, estudia alguna cosa de profit, no? I vas fer periodisme. Vaig fer periodisme perquè sempre se m'havia donat bé això de comunicar, no callava ni sota l'aigua, em va costar el meu perquè no era gaire bon estudiant, però ho vaig poder anar compaginant amb la ràdio. De jovenet em vaig treure una plaça a Calafell Ràdio, va sortir una plaça i vaig tenir molta sort perquè es va presentar un munt de gent, però com que era Calafell Ràdio, demanaven molt de coneixement de l'espai, no? I els hi preguntaven, què és el vot salvavides? I clar, la gent que es va presentar de fora de Calafell, doncs la teoria del poble no se la sabia, i aquí vaig treure molt bona puntuació, i tot i no tenir encara la carrera acabada, ja em vaig treure la plaça, i encara em va costar més, perquè com que ja treballava, doncs anava a la universitat d'en tant en tant, però al final m'ho vaig fer, i superfeliç d'haver començat fent de periodista, perquè al principi, amb la música no et guanyaves la vida, anaves a tocar i realment ni ens venia a veure ningú, ni li interessàvem a ningú, ni triomfàvem una merda, però sí que ens ho passàvem molt bé, era una colla d'amics, que tots volíem ser músics, el meu bateria, el meu guitarra i jo ja vam començar a fer música quan érem nens, o sigui, als 14 anys ja teníem un grup, que doncs ara que ja han passat 20 anys i encara estem junts, i una mica ho vaig haver de compaginar i llavors estava durant el dia a la ràdio i a la nit doncs, m'anava al local d'assaig. Perquè vosaltres veu començar com tants grups catalans que després alguns han triomfat, d'altres no, allò assajant amb grajos o en algun lloc, en algun local no, que us deixaven, però com a hobby ben bé. Total, nosaltres fèiem versions. Quan començàvem, el nostre repertori estava basat en tocar cançons de Sopa de Cabra, dels Pets, d'Obrim Pas, de l'Albert Pla, d'Extremoduro, de Marea, no sé, de tots els grups que en aquells moments estaven de moda, i anàvem a tocar pels pobles i fèiem alguna cançó nostra. O sigui, tocàvem majoritàriament cançons conegudes i de tant en tant dèiem, bueno, aquesta que farem ara és nostra, i tocàvem la nostra, i la gent es quedava així com, això què collons és? I vam estar així molts anys, eh? Vull dir, jo no recordo, els estius per mi sempre han sigut en carretera, fent concerts, el que passa és que potser els primers 5 o 10 anys doncs anàvem a tocar i bueno, doncs la gent, quan tocaves cançons conegudes, doncs sí que cantaven i participaven, quan tocaves les teves passaven una mica més de tu, però bueno, ens ho passaven bé, realment és com anar de colònies. Jo sempre dic això, no? Que quan comença un grup, si tu fas un grup per guanyar pasta i per triomfar, normalment el 99% de vegades no et surt bé. Seràs un fracassat. O sigui, si tu fas un grup per passar-t'ho bé i anar amb els amics i prendre-t'ho com una cosa més, com un, tot i que t'ho aprenguis en sèrio i ho vulguis fer cada vegada millor i vulguis ser més professional, i una cosa no està renyida amb l'altra, però si esperes fer això i que et funcioni, segurament que et sentiràs malament, no? Si en canvi trobes un clima de diversió, de passar-ho bé, de gaudir-ho, doncs segurament que tindràs més opcions, perquè doncs, moltes nits has de tornar a casa i dir, buah, hem anat a tocar, jo me'n recordo d'anar a tocar a Batea, nits duríssimes, de tocar les... que ens deien, tocareu a les 4 i mitja, i es retrasava tot, i sortim a l'escenari a les 6 del matí, de dia, la gent feta pols, tothom passant de nosaltres, i tornaves a casa i deies, ostres, tu vols dir que em val la pena això? Però després un altre dia, doncs era guai, potser tocaves en un pub que hi havia 40 persones, però s'ho passaven pipa, i aquell dia doncs deies, doncs sí que val la pena, saps? I... Aquí mentre xerres, Guillem, t'estem veient amb diferents imatges de diferents concerts, que realment es veu que si hi ha una cosa que feu és gaudir dalt de l'escenari. I fora, perquè se us ha vist a l'autocar també, aquí amb estones més lliures, no? I realment se us veu com una segona família, no? Total, total. Hem estat una família durant molt de temps, ens ho hem passat molt bé, hem gaudit moltíssim, hem tingut molta sort de poder fer això que fem. I home, realment quan tu estàs a l'escenari veus davant teu molta gent somrient, cantant, gaudint, t'omple molt. O sigui, ara, els últims anys, no sé a partir de quin any cap aquí, ens ho hem passat molt bé. O sigui, hem disfrutat moltíssim d'arribar a un poble, que la gent ja ens esperi, que realment és una sort i ho hem gaudit a saco. I també penso que ho hem gaudit molt
perquè ens ha costat molt, no? I les coses que costen després també s'assaboreixen més. Clar. I tot aquest bagatge de tants anys de tombar per tot arreu sense menjar-se una rosca, que és el que ens va passar, després han fet que a vegades he tocat en una plaça d'un poble que jo recordo d'haver-hi tocat per 150 persones i veure que la gent no hi cap a la plaça, doncs marxes d'allà amb un premi interior bastant gros. D'on surt el nom de Buhos? Ui, això... Mira, nosaltres estàvem al local d'assaig, no teníem nom, i van venir unes noies, recordo perfectament el moment, que eren els primers concerts que es feien per la Marató de TV3, un concert solidari, que es feia al Vendrell, i ens van dir, uah, que sabem que toqueu aquí i tal, i veniu a tocar, i hosti, no tenim ni nom. I allà hi havia un camell, de les coses com siguin, que era el Manolo, que era de Santa Coloma de Gramenet, i va dir, no tenim nom, i el Manolo que estava allà assegut diu, poneros Buhos, que siempre estáis despiertos por la noche. Van dir, va, pues posa Buhos, però en cap moment vam fer ni un estudi de com ens diríem, ni vam fer una enquesta, ni vam votar entrenant, res, vam dir, posa Buhos. I vam anar a fer aquell concert, va anar superbé, vam flipar perquè van tocar molts grups i quan vam sortir nosaltres, com que fèiem cançons molt conegudes, tothom allà, ostres, el que passa, no? Els grups sortien allà i fotien una mica la seva xapa. Clar. I clar, la gent, si no coneix les cançons, és com molt difícil, no? Clar. Nosaltres vam sortir a tocar les cançons més famoses del moment i va ser una festa, no? I ja ens vam quedar amb Buhos, o sigui, després d'això doncs, ens van anar sortint petites cosetes, vam anar a tocar en un bar de Harley Davidson, que tothom que anava tenia una Harley, i allà hi vam anar diverses vegades, també com a Buhos, i a partir d'aquí, res, l'estiu següent, me recordo que ja vam tenir com 25 actuacions de petites festes de barri, de carrer, festes majors, petites, de poblets petits, i com que ja ens vam anar dient Buhos tot arreu, ja no vam plantejar mai canviar-nos de nom, ja, pues era, i la gent ja deia els Buhos, pues ja vam dir, és super raro perquè molta gent diu els Buhos, saps? Que el nom és en castellà, l'article és en català, i mai no... Bé, són coses que, mira, com a, et posen el nom i com li passa... Sí, clar, realment sona bé, els Buhos. Sí, perquè ja portem tants anys clar. Que la gent ho diu, sí. que no sé, no ens hem plantejat mai, el del nom va venir així improvisat i se'ns va quedar per sempre. Es diu de vosaltres que heu trencat barreres i també que sou molt reivindicatius. Bé, sempre hem reivindicat coses. Al final tens la sort d'estar en un escenari, tens la sort de crear discurs, tens la sort d'estar allà dalt i poder dir la teva. I sempre hem aprofitat l'ocasió de que estem allà per reivindicar les coses que creiem que no són justes, que creiem que han de ser millors. I una mica el que creiem, tampoc, al ser un grup tampoc tothom pensa igual, no? Però sí que hi ha unes quantes coses en les que estem d'acord i normalment ens agrada també que l'escenari, ja que estem, doncs acaba dient la nostra amb tots els temes que hi hagin d'actualitat o el que estigui passant una mica, ens hem posicionat sempre i jo crec que sempre ho seguirem fent. Si us sembla, si et sembla, Guillem, anem a escoltar, perquè portem estona conversant amb ell, però m'agradaria que els pocs que no els conegueu, que crec que deveu ser molt pocs els que ens esteu veient, doncs anem a veure un dels seus darrers èxits, una de les seves darreres cançons, que és T'he trobat a faltar. Que si és un regal aquesta vida, és perquè la visc al teu costat. La meva ànima avui et somia, i és perquè et troba molt a faltar. Que les pors que avui ens castiguen, ens fan forts pel que vingui demà. Una llàgrima vol esclatar, t'he trobat a faltar. T'he trobat a faltar. T'he trobat a faltar és després de la pandèmia. Sí. Sí, té, sí. Té un significat, no? Sí, clar, era un moment en el que deies, hosti, tio, és que trobaves gent i deies, ostres, quant de temps feia que no ens veiem ara, no? Amb gent que habitualment t'estaves veient molt més sovint i feia dies que aquesta frase em rondava pel cap, no? Perquè t'he trobat a faltar, tal, també tinc una filla petita que algun cop doncs, la deixava amb els avis i doncs em deia, t'he trobat a faltar, pava, no sé què. I dic, hòstia, aquesta frase mereix una cançó, el t'he trobat a faltar, no? Ens hem trobat a faltar bastant últimament. I tot, també tenia uns amics bascos amb els que hem anat a tocar bastant a Euskal Herria, que es diuen Entol Sarmiento, és un grup que ho canta tot amb euskera, i ells tenien aquesta cançó original que es deia Zurekin Batera. I una vegada em va trucar l'Iñigo, el cantant, i em va dir, m'agradaria cantar Volcans amb euskera. I jo li vaig dir, val, però llavors jo n'he de fer una teva també en català.
I de les que ells tenien, la que més m'agradava era aquesta, el Surikin Batera, i llavors doncs, aquí va venir tot, no? Ja tenia jo com algunes idees de la lletra, doncs vaig escoltar la seva una mica i vaig adaptar una lletra que jo tenia amb la seva música. I, ostres, hem flipat perquè no ens ho pensàvem que la cançó doncs, va com un tro... S'ha convertit com un himne, també, no? Acaba de començar, perquè ha sortit aquest desembre, o sigui que sí. La cançó té un mes i mig, però estem flipant perquè totes les ràdios l'estan posant, no sé si al YouTube l'han vist mig milió de persones, que això en català és molt heavy en un mes i mig, perquè clar, sí. Que és un mes i mig, és molt poc temps. A l'Spotify cada dia l'estan sentint 8.500 persones de mitja al dia, des de que la van posar. Per tant, clar, són números que espanten una mica perquè penses, bueno, si això es manté, aquesta cançó d'aquí un any o dos, l'haurà escoltat ja tothom, no? I ens fa molta il·lusió que això ens continuï passant, perquè sempre penses, quan ja has aconseguit uns quants temes que han sigut mainstream o que molta gent ha cantat o ha après, sempre tens por de que et passi el que li passa a la majoria de grups i el que ens passarà a nosaltres també, que és la llei de vida, no? Que hi haurà un moment que trauràs una cançó i la gent doncs, ja no la sentirà tan seva. Això ens passarà a nosaltres perquè això li ha passat a tots els grups del món, a tots. Llavors, és qüestió de temps que succeeixi, però de moment doncs, amb aquesta encara no. O sigui, aquesta encara sembla que està calant, que està entrant bé i ja tenim ganes de poder-la tocar en els concerts i veure també... L'hem fet només en un concert, perquè es va ser el desembre a un poble de Girona, Sarrià de Ter, i feia només 5 dies que l'havíem tret i ens va encantar la tornada, ja saps? I vam dir, uah, o sigui que tenim moltes ganes de fer-la amb un concert per veure la gent com la canta i això. Com has passat tu la pandèmia familiarment i personalment? Doncs la veritat és que molt bé. Sí? Sí, a mi no m'ha putejat gens, o sigui, és que soc molt feliç jo. O sigui, jo estava a casa meva, amb la meva parella, els meus fills, és que vaig estar regalat. O sigui, porto tants anys corrent, portava tant de temps tan estressat que la veritat és que a mi la pandèmia em va passar de conya. O sigui, estava a casa, podia fer el que volia, tenia la nevera plena, tenia la pantalla al Netflix, les meves sèries, tenia la guitarra per composar, l'Spotify, els nens, tenim un petit hortet que primer era un jardí, llavors ens vam muntar un hort i anava cada matí amb els nens allà, a treure les herbes, avui fem això, avui plantem allò... Vull dir que he tingut més temps que mai per estar amb els meus fills, amb la meva parella... La veritat és que no... Jo sempre patia de que algun amic meu o algun familiar meu li pogués passar alguna cosa, però a part d'això, jo que vaig estar superbé, o sigui, no vaig tenir cap... Pensava, bueno, ja passarà, com ha passat tot a la vida, vull dir, tard o d'hora ja em deixaran sortir. Recordo el primer dia que vaig sortir, que tinc fotos i tot, que vaig sortir amb ulleres d'anar a esquiar, bueno, semblava que anava a la guerra. Sí, tots, amb els guants. Allà, amb un carro que va comprar, semblava Walking Dead, no hi havia ningú pel carrer, omplint el súper. Però, a part d'això, l'únic dia que vaig tenir una sensació que no em va agradar va ser entrar al súper i que se m'entelessin les ulleres i dir, cago en nou, què m'està passant? Recordo aquell dia que vaig tornar a casa dient, joder, però ja em vaig muntar com el meu... Tenia molt... com un protocol molt guai, que tot el que comprava ho deixava al garatge, li tirava l'espray, després ja quan portava uns dies ho pujava a la nevera, o sigui, m'ho vaig muntar bé i vaig estar bé, vull dir, no... Però són temps difícils pels artistes, no? Potser en el vostre cas doncs, heu tingut també l'encert de trobar aquesta cançó que us ha fet pujar molt, però realment són temps difícils pels artistes. Sí, home, és que la pandèmia ja fa 2 anys, o sigui, nosaltres d'allà vam treure el 1000 batalles, el dia de la victòria, a prop dels déus, o sigui, nosaltres hem fet cançons, hem fet concerts, o sigui, nosaltres enmig de la pandèmia vam fer 70 concerts, vam fer una gira de teatres, que el show ens el va dirigir l'Albert Pla, on, com que vam veure que no podíem fer grans esdeveniments, doncs vam dir, doncs anem als teatres, era l'únic que estava obert. Clar. I vam fer una gira de teatres, ens ho vam passar pipa, ens fèiem un test cada dia, tots els del grup i els tècnics, abans de sortir de casa ens fèiem un test, llavors ho posàvem al grup de WhatsApp, net, jueguen. Quan tothom deia jueguen, l'endemà hi havia concert. Anàvem allà, podíem fer vida normal perquè tothom s'havia fet un test, ens va costar una pasta perquè els testos valien molts quartos, llavors... però vam poder fer el que més ens agradava i ja et dic, no em puc queixar. Sí que és dur per la gent, perquè no és el mateix, la gent ve amb mascareta, no els veus somriure... Clar. O sigui, no és el mateix, evidentment,
però és que no em puc queixar, o sigui, és que la gent del planeta, si tu mires amb una mica de perspectiva, una mica... està la cosa molt xunga, llavors, sí. De què m'he de queixar jo com a artista, si he pogut cantar, he pogut fer concerts, he pogut fer la meva vida... que queixar-se seria molt injust. No fa gaire dies entrevistàvem amb el Sergi Jodalma i ens deia, bueno, ens explicava què els deia la gent als concerts. Encara que porteu la mascareta, podeu cantar, que ho sento igual. I el Pemi Rovirosa, que també el vam tenir aquí al plató, també ens ho va dir. Diu, escolta, diu que es pot gaudir d'un concert portant mascareta igualment. Sí, evidentment es gaudeix menys, perquè anar a un concert és un acte social que implica anar a sopar amb la colla, beure uns quants cubatiquis o unes birretes, o el que no beu alcohol, doncs no beure alcohol, però estar amb els seus amics socialitzant, després anar a ballar, després conèixer gent... O sigui, s'ha perdut una part important de lo que és el concert, no? Al final anar allà a seure, a veure un concert així... També n'hem tingut, aquest estiu, que la gent ha saltat i ha ballat, vull dir que hem vist totes les cares, no? Per cert, el Pemi és el meu veí, viu al carrer darrere de casa meva, i me l'estimo molt. Sí que és més fotut, però s'ha pogut fer, però ens hem perdut una part important, no? De lo que eren els concerts i de com anaven, i que esperem tots que es puguin tornar a recuperar aviat. Nosaltres sempre explico una anècdota, que va haver un dia en un poble de Girona, poble de costa de Girona, no recordo com es deia, que vam veure la bestiesa de la pandèmia, no? I de les restriccions. O sigui, nosaltres estàvem actuant, no vull dir el nom del poble, que ja m'ha vingut, perquè pobres no tenen culpa, i hi havia 700 persones que havien pagat l'entrada, tancats, asseguts, separats, amb mascareta i sense barra de bar, nosaltres tocant. I al passeig marítim, 2.000 persones ballant, bevent, sense mascareta, sense restriccions, i jo estava a l'escenari i pensava, o sigui, els que fan les coses bé, clar, estan aquí, pobrets, morts de la pena, sí, així. Clar. I la gent que passa de tot s'ho està passant pipa, i era com... el dibuix de la pandèmia, per què tantes restriccions si al final la gent acabarà fent el que voldrà? Perquè és molt difícil posar-li barreres al camp. O sigui, si un tio té 20 anys o una noia té 20 anys, es socialitzarà. I si li tanques al pub i li tanques a la discoteca, quedarà en un pis. Clar. No es quedarà a casa, perquè no té edat d'estar a casa. I a més aquesta gent no emmalalteix. Llavors, ha sigut com molt injust tot plegat. I estic segur que quan agafem una perspectiva d'aquí uns anys, ens n'adonarem de què serveix no deixar fer concerts a l'aire lliure. Clar. I que no puguis ballar si després hi ha un descampat al costat on estan tots menjant-se la boca i xerrant d'aquí a aquí. Sí, no, realment... no té cap sentit. I aquella gent, no, per sort, aquella gent no va a l'USTI, perquè són joves. I l'únic que sí que és conflictiu és que aquella gent després vagin a veure l'avi. A l'avi, exacte. Llavors, clar, no ho sabíem tot això, però jo crec que ara ja ho sabem. O sigui, jo veig cada dia, a l'Instagram vaig fent així, i veig cada cap de setmana les juergues que es fot tota la gent. Clar. Vull dir, i l'amo que té la discoteca, o el que té el pub, o el programador cultural, s'ha d'arruïnar mentre la de gent va al supermercat a comprar... Només s'han forrat els dels supermercats. Sí, és veritat. Ha sigut molt injust. Crec que primer no ho sabíem, però ara ja ho sabem, tot això, llavors... Clar. Ostres, s'hauria de legislar una mica diferent. Quan abans ja hi posem remei a tot això, perquè a mi em fa molta pena, no? O sigui, tota la gent que es dedicava a programar concerts, els de les sales, els de les discoteques, els dels pubs, que al final han vist com jo tinc que estar tancat i al carrer del costat hi ha un festival allà i passa la policia i no diu res. Que tampoc tenen capacitat, perquè clar. Llavors, bueno, crec que això no ha sigut molt just per la gent que ens agrada la nit, I crec que tard o d'hora, doncs, espero que més aviat que tard ja posin una miqueta de sentit comú, perquè per molt que ells legislin, la gent jove no s'està quedant a casa, ni s'hi ha quedat. Ens hi vam quedar 3 mesos, en aquells moments que tots estàvem espantats i tal, però la que ens van deixar sortir, sí, jo crec que ja no s'ha tancat més. La ens gent. Vam desbocar ja. Jo crec que ja, i des de llavors, tancar-se, no s'ha tancat no ningú. No s'ha tancat, és veritat. I ara ja sí. Tocaria una miqueta també de que la gent necessita socialitzar una mica. Aquest dibuix que ens feia en Guillem, doncs, és molt curiós, no? Perquè és molt cert. La gent als concerts asseguda i tranquil·la i després al costat, doncs, cantant i ballant tots junts. És aquesta paradoxa que malauradament s'està produint i molt freqüentment. Una cosa que ens explicava ara és que en Pemi Rovirosa és veí seu. També ens ha dit que un dels seus concerts, els seus darrers concerts, els ha dirigit en gira, doncs, l'Albert Pla. I és que els Búhos col·labora freqüentment amb molts artistes, ja sigui per causes solidàries o sigui per fer cançons concretes, no? I, per exemple, n'hem preparat una que és amb en Gerard Quintana,
que és el nen dels 80. I ara s'espanta aquell nen dels 80, un nen que no vol fer-se gran. Camí dels 30, no acaba la festa, però no és com havia somiat. Que jovenet se't veu, eh? Se't veu diferent. Se't veu, se segueix veient jove, però el canvi d'estil és... Total, a veure, ja fa un munt d'anys, d'això. Sí, hòstia, sí, sí. Tintana no tenia ni una cana, el tio. Aviam, doncs si ara us sembla, marxem un moment a publicitat, però ja sabeu que tornem de seguida, no marxeu, que continuem parlant amb el vocalista dels Búhos. Doncs continuem a l'Íntim amb en Guillem Soler, vocalista dels Búhos, i el que m'agradaria ara és recordar el primer número 1 que va assolir la seva banda, que va ser una cançó titulada Barcelona s'il·lumina. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, les tristors són alegries i obrim portes sense claus. Quan es mor la rutina a un racó de la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et tinc al meu costat. Perquè tu reivindiques Barcelona, deixa'm dir-ho bé, com un lloc meravellós, racó del món increïblement fantàstic, no sempre valorat al 100% pels seus habitants. Total, total. Bueno, també t'he de dir que Barcelona per mi és especial perquè hi vivien els meus avis i clar, jo sempre anava a fer coses guais. O sigui, clar, jo estava al poble i per mi em deien vine a Barcelona que anirem al Zoo, vine a Barcelona que anirem al Tibidabo, vine a Barcelona que anirem al Camp del Barça, vine a Barcelona que anirem a veure una pel·lícula de... que s'estrena la nova de l'Indiana Jones. O sigui, de petit, per mi anar a Barcelona sempre era doncs, anar a fer coses collonudes, no? Per això també tinc aquest record de tota la vida. Però sí que també penso que hi ha gent de tot arreu que ve a Barcelona, perquè molt més que cap altra ciutat de l'estat espanyol. Hi ha més turistes aquí que enlloc. I això no és perquè sí, saps? I que a vegades doncs, sempre ens passa, no? Els catalans, que ens sembla que som tan criticons que critiquem fins a lo nostre, no? I que tothom raja, no? És que clar, tal, bueno, segurament que haurà tingut èpoques millors i èpoques pitjors, no? Però a mi, doncs, personalment, és una ciutat que m'agrada i que m'hi he passat molt bones èpoques, que he gaudit de moltes nits brutals i que la tinc amb molt bons records, era on te sortia quan era jovenet i on te m'ho vaig passar pipa, per tant, sí, tinc un record de la ciutat prou bo. Guillem, abans ens parlaves d'aquest confinament que el vas passar amb la família. Hem trobat algunes fotografies doncs, de les teves xarxes socials amb la família, aviam si el nostre company, el realitzador Josep Maria, ens l'esposa, i realment hem vist que tens una família molt bonica. Aquí els podem veure. Aquestes són bastant recents, no? Sí. Sí, són molt petitons els teus nens. Sí, mira, aquí estem tots, aquí estàs bona. Aquí estem tota la penya junta. Perquè el dissabte sempre fem el dinar, que això ja era una tradició de la meva àvia, que el dissabte doncs, feia el dinar familiar, no? I no pots faltar, no pot faltar ningú, i és un dia a la setmana que, a no ser que hi hagi alguna cosa molt heavy, doncs s'ha d'estar allà a l'hora del dinar. I quan la meva àvia va morir, doncs la resta de la família ho ha continuat fent, i és un clàssic, i estem tots allà, i la veritat és que... és una estona doncs, per desconnectar de tot i fotre't allò una bona ampolla de cava i explicar a cadascú la seva. I la veritat és que m'agrada, vull dir, em sento molt, molt feliç i molt afortunat de tenir una família tan maca. Els agrada als teus fills la teva música? Sí, sí. Ara li agrada més a la petita. El gran ja té 12 anys i ell toca la guitarra. I el gran... té 12 anys i ja és com una mica més crític, no? I em diu, bueno, aquesta m'agrada, aquesta no, ja ha agafat una mica més de criteri, no? Com l'edat, però ara la petita sí, la petita va amb la dessuadora de Búhos i sempre, vinga, té ganes d'anar de concerts, té 8 anys i està en aquella edat en la que sempre veuen els pares que encara doncs, com una cosa molt top, no? I després ja quan són més preadolescents tenen aquest esperit més crític, però sí, en trets generals els agrada molt la música en català, han tingut la sort de poder
Anar a tots els concerts de tots els grups i veure-ho des de l'escenari, des de darrere, de conèixer els seus ídols, i això els agrada molt. Els dos toquen, la noia toca el piano i el noi toca la guitarra, i a casa doncs la música és superimportant, cada dia toquem. Quan arriben de l'escola directament tinc una aula que és, bueno, una habitació que és l'habitació de la música, i doncs quan arriben doncs van allà i toquen 10 minuts o 15, jo els dic, encara que siguin 10 minuts o 15, però cada dia una mica, i ara ja ho fan ells sols. Llavors, és important, quan estàs començant a tocar un instrument, fer-ho diàriament. Encara que només siguin 10 minuts, si ho fas cada dia, millores molt quan ets un nen petit. A vegades la gent pensa, no, és que és molt sacrificat. Sí, però si ho fas 10 minuts al dia, no és gens sacrificat i agafes un nivell molt alt. I a part diuen que la música estimula molt la intel·ligència, està molt relacionada amb les matemàtiques, i diuen que va molt bé pels estudis també. Seguríssim, seguríssim, perquè a part de ser un idioma més, perquè clar, has de llegir l'idioma, la partitura, jo crec que clar, el fet de relacionar el cervell amb els dits, amb el tempo, o sigui, clar, és tot plegat, és un exercici molt complet, i jo sempre li recomano a tothom que faci esport i que faci música, per mi és molt clau. O sigui, al final ens passem el dia a l'escola fent tonteries que no ens serveixen per res, i fer esport cada dia, tenir cultura esportiva, és molt bo per la salut i pel coco, i fer música també. I a vegades són com les assignatures que quan jo era petit deien les Maries, o sí, assignatures una mica... I realment són les que, si les ensenyessin bé i donessin aquesta cultura fort, serveixen per tota la vida. Segurament que tu no et faràs arrels quadrades ni faràs moltes coses de les que feies, o allò, una frase i el sujeto predicado, escolta'm, això ho fas perquè, mira, s'ha fet tota la vida, però la gent, al final, el que li agradi llegir sabrà escriure i sabrà fer frases molt complexes, i el que no també, perquè tothom sap parlar, tothom més o menys, però tenir una cultura esportiva i una cultura musical després serveix per tota la vida, i crec que potser no se li dona la importància que se li hauria de donar, comptant que després ens acompanya per sempre. En Guillem ens explicava abans també que el món de l'hoquei sempre ha estat molt present, que en un moment determinat va dir hoquei i música incompatibles, nit i dia, esport i sortir no és molt compatible, però sí que és cert que ha continuat sempre, ara ja ho fa com a hobby, al principi com a feina, però ara ja ho fas com a hobby, i m'has explicat una cosa molt curiosa que fas amb Catalunya Ràdio, que m'agradaria que tota la gent que no ho sap conegués. Això del resum rimat. Sí, del resum rimat, sí. Bueno, doncs quan acaba de jugar el partit del Barça, faig un resum faig un poema. Jo, mentre està jugant el Barça, jo estic fent el poema una mica doncs del que va passant, tal, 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 i quan acaba el partit, doncs fan un programa que es diu El Tercer Temps, que és just el programa de després dintre de la transmissió d'en Torquemada, de Catalunya Ràdio, i surto allà i faig el poema de resum del partit. Mm-hmm. Mira, em diuen ara els companys que podem posar-te... Mira, el resum rimat... Podem posar un resum, sí. Són les 7. Per la panxa, alguna cosa em ronda. És l'anaconda? És una boa? Malparides, l'últim cop que us vaig veure ens en van fotre 8 a Lisboa. I aquí estic, de diumenge, veient la final al sofà, com el Sergio Ramos o el Benzema. De moment, ens pressiona Nadal. Juguem amb confinament local. Un d'ells entra dur i té nom de licor. Ponme un carajillo de vencedor, por favor. Sento el meu veí tribunero que crida. Ens fan 20 faltes i mai veuen la groga. Àrbit, fill de la droga. No és fàcil fer això, eh? No, però a mi m'agrada. No sé. M'agrada veure el Barça. M'agrada fer poemes. I llavors, doncs, puc fer les dues coses a la vegada. I també així m'obligo a estar entrenat, perquè cada setmana tinc un mínim dos, normalment són dos, perquè sempre hi ha la Copa del Rei, bueno, ja ens han fet fora, però ara vindrà l'Europa League. Però normalment sempre hi ha com un o dos poemes a la setmana per fer, així també em mantinc en forma per les rimes, i és un exercici que no em costa, que m'agrada, i que per mi no és feina. O sigui, podria fer això perfectament sense cobrar, o sigui, això que no ho sentin, perquè si em diran que fos-ho gratis, no? Però és una cosa que no em costa, perquè la disfruto, la gaudeixo, i sí que a vegades s'ha de dir que és fotut, perquè hi ha dies que juguen un dissabte a les 9, saps? I aquell dissabte no tens concert i dius, ostres, un dia que tinc tal i a sobre jugar al Barça, però bueno, al final, doncs,
veig el partit, faig el poema i al final surto a fer una copeta. Vull dir que m'ho acabo muntant i no hi ha problema. En Guillem va presentar amb Búhos el disc El dia de la victòria a finals del 2020. Un títol també significatiu, que a més em lliga amb això de l'hoquei, no? A què refereix El dia de la victòria? Finals de 2020. Sí, o sigui, era com que estàvem esperant ja que hi hagués un dia que ens diguessin que podíem disfrutar de la vida, però a la vegada també hi havia la cançó que es diu El dia de la victòria, que parlava de que sempre també ha de ser el dia de la victòria, no? O sigui, que si tu, quan et lleves pel matí, tens l'actitud de dir, vinga, va, amb alegria, som-hi, va, segurament que el dia et anirà millor que si et lleves pel matí dient, quina merda, tinc que anar a currar, quin pal... O sigui, una mica com que englobava diverses coses que ens agradaven, hi havia la cançó que es deia El dia de la victòria pròpiament, i bueno, vam trobar que era un títol que quedava guai per un disc, i mira, però al final el vam posar. En aquest cas sí que tenim uns quants, i aquest va ser el que ens semblava com més rodó per posar-li un disc. Després del dia de la victòria, un altre dels vostres discos es titula La gran vida. Què és per vosaltres la gran vida? Fer el que havíeu somiat sempre? Exacte, o sigui, en aquest disc li vam voler dir La gran vida perquè veníem de molts anys de menjar sempre amb estovalles de paper, de tocar a les 3 de la nit, d'anar amb els horaris girats, d'estar fets cal... I de cop i volta ens va passar que amb el disc anterior ens va anar molt bé i tots els del grup sempre estaven dient, joder, quina gran vida que ens fotem ara, tio. I no ens ho creiem dir nosaltres, perquè era com que de cop i volta tocàvem amb equips de so professionals, no amb equips que sonen a ratlles, saps? Sinó amb equips de so que sonen bé. Clar, és molt fotut, perquè quan un grup comença, per molt bé que toqui, li foten un equip de so que sona com un cul. 4 llums de merda que no es mouen. Ostres, per molt bé que ho facis, la gent tampoc ho percep tan bé, no? Agafes aquell grup i en un moment el poses amb un equip de so de veritat, amb unes llums de veritat, amb un escenari de veritat, i aquell grup és el doble de bo. Però perquè l'han sabut posar en el lloc, no? Llavors li vam dir La gran vida perquè portàvem com un any i mig o dos que tot el grup sempre dèiem, hòstia, tio, que guai, aquí no toquem a les 12, oh, quina gran vida, tu, a les 12 de la nit, que guai, o a les 11, que toquem a les 11, que bé, no? Abans de les 11 estàvem, clar, és que la gent no s'ho imagina, o sigui, tu arribes a un poble, quan un grup està començant, arriba a un poble a les 4 de la tarda a fer les proves de so, llavors després quan acaba, acaba a les 5 i mitja, llavors, prova el següent grup, i l'altre, i l'altre, i es fa amb l'horari invers. O sigui, el que toca l'últim, prova el primer. És el pringat, perquè ha de sortir de casa a les 3 del migdia i potser toca a les 3 de la nit, i acaba de tocar a les 5. I llavors, quan agafa el cotxe, arriba a casa a les 8 del matí, depèn d'on estàs. Sí, sí, sí. Clar, t'has tirat allà un safari, t'has cascat un safari, has currat 18 hores, i a sobre ets el que menys diners has guanyat, saps? I això durant un munt d'anys... Doncs després, quan vam poder ser el grup que fèiem les proves de so, anàvem a sopar i anàvem a tocar, no ens ho creiem, és que no ens ho creiem, dèiem, ostres, tu, i per això vam començar a dir La gran vida, i el disc es va dir La gran vida. Hem vist que La gran vida respira entusiasme, però també té un aire reivindicatiu, teniu diverses cançons que són molt reivindicatives, n'hem buscat a escollir una, que és La bala dels temps, que si voleu ens la poseu, companys. Aquí parles dels valents. Vosaltres, pel que vas explicant al llarg de l'entrevista, les heu passat, perdó per l'expressió, putes, no? Perquè heu fet de tot i molt i no us heu rendit mai. No, perquè al final, com que el que fèiem ens agradava, tampoc era tan... Tenies moments de tot, però sempre t'acabava compensant. Perquè si estàs amb la teva colla d'amics, que millor, no? O sigui, que com t'ho passaràs més bé que estant amb la colla... I aquelles hores d'espera, doncs segurament que es fan més fàcil si estàs amb els amics o si... I la veritat és que sí, no ens hem rendit mai perquè el camí, en el fons, era guapo. O sigui, en el fons ens estàvem passant bé i també s'explica doncs, el dur, però doncs, també hi ha molts moments que hem rigut molt, que hem viscut mil aventures que no es poden explicar i que segur que
que quan ens fem més grans encara la recordarem i semblarà increïble, perquè a més, amb, tal com està canviant la societat, no sé si d'aquí uns anys tot això que nosaltres hem fet es podrà fer i no sé si podran tornar a ficar tants mils de persones en aquests espais. Esperem que sí, esperem que sí. Jo espero que sí, i que sigui quan abans millor, eh? Però veient com està tot últimament, saps? Veus aquestes imatges i dius, buah, mare meva, vaya pajarracas més gordes que hem liat. I tant. Escolta'm una cosa, i també vosaltres sou un grup que sempre us heu sentit molt còmodes en el directe, és el que més us agrada. Sí, perquè és el que venim fent des de sempre. O sigui, tota la vida que hem fet molts concerts, hi ha grups que diuen, no, farem una gira de 20 concerts, o farem una gira de 30 concerts, o de 40 concerts. Nosaltres ens hem inflat a tocar sempre, però mai hem dit, farem tants concerts. No, i si un poble volia pagar el nostre espectacle, hem anat allà, no hem comptat mai. Quan ha arribat el desembre, doncs s'ha mirat a veure quan se n'han fet. Però sempre ens ha agradat molt la feina. I hem anat a tocar, mira, aquest dissabte toquem a l'Ametlla de Mar, i tenim els dos tècnics de llums amb Covid, el botiguer amb Covid, el road manager amb Covid, o sigui, tenim mitja plantilla amb Covid. Hem buscat substituts, el guitarra, la seva parella, està amb Covid, però diu, però jo he donat negatiu. O sigui, abans de suspendre el concert, mare meva, o sigui, si es pot fer el concert es farà, i si el baixista no pot venir vindrà un col·lega a tocar el baix, o sigui, ens agrada molt anar allà i fer el nostre show i si no estem molt malament no suspenem el concert, perquè realment doncs, és tota una litúrgia amb la que hem crescut i és la nostra vida i el directe és el moment on més disfrutes. Després també disfruto molt a casa fent les cançons i jo crec que són els dos moments millors, no? Quan estàs composant i et surt una cançó guapa i estàs allà i dius, uah, aquesta cançó crec que pot agradar, no? O crec que pot emocionar, o que pot transmetre coses que jo vull transmetre. I el moment del directe en el que tota la feina que has fet a l'ombra l'acabes compartint amb la gent. M'agradaria ara recordar un altre dels grans èxits de Buhos, és de fa 2 anys, i és Connectats. La lluna es posa vermella quan descobreix el teu art. I ens hi posem tan fort que portaríem la vida a mar. Quan els dos som un, descobrim un món profund i donem llum a mil ciutats. Vam néixer per ser connectats. Realment bon rotllo. Sí, bueno, Connectats, una cançó molt xula que vam fer amb en Claus, i ell va fer la música i jo vaig fer la lletra, i va quedar bastant rodoneta. Al final traieu les més bones, n'hem fet moltes de dolentes, però aquí veig que teniu bon criteri. Intentem escollir millor. Després, però, tornant amb aquest bon criteri, després de Barcelona s'il·lumina, que semblava que no es podia superar doncs, aquesta cançó, arriba Volcans i ho supereu. Total, total. Aquesta sí que va ser rodona, increïble, i quan l'estàvem gravant a l'estudi tothom estava boig. O sigui, els tècnics, tothom venia allà on deia, uau, vaya pepinazo. O sigui, tothom sabia que aquella cançó era un pepino, però des del primer dia que la vam tocar al local d'assaig, tothom estava convençut quan tocaven la tornada aquella. Jo encara me'n recordo el dia on estava, el dia que el Claus em va trucar i em va ensenyar la part de tararara, o sigui, la melodia, sí. I li vaig dir, para màquines, o sigui, totes les que estàs fent, deixa-les, centra't només amb aquesta, perquè aquesta tornada, i li vaig dir, jo paro de fer totes les lletres i em fico a fer una lletra per això que sigui ben xula, perquè ja es veia que després ja quan ja jo tenia la lletra, quan la fem d'allò, bueno, a vegades et pots estar un any fent una cançó i no hi ha manera, i la pots girar de totes les... i no hi ha manera, i a vegades apareix la verge i fas una cançó que ni tu t'ho creus. Doncs sí, Volcans ho va petar. Sense res. I
una trinxera. Què? Em vas fer creure. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar-la al teu costat. Com si a la nit doncs realment impressiona veure aquest escenari i aquest públic tan entregat i tan ple. Ara realment penses, mare meva, tot el que teníem i que ara no tenim. Total, sí, sí. Bueno, aquest estiu vam fer el Canet, eh? I també sí. Estava igual de gent. Sí, sí, sí. I l'estiu que ve el tornarem a fer. Jo vull ser optimista i vull pensar que està al caure això, que ja ho ha fet tothom, això, ja. Sí, ja queda poquet, ja queda poquet. Ja ho té tothom i ja ens haurem acostumat i espero que sí, que aviat podrem tornar a veure imatges com aquestes. Aquest Volcans us va valdre el Premi Enderroc, un premi important també que va fer que aquest tema encara agafés més rellevància, no? Que també són uns premis molt distingits a Catalunya. Total, si no, aquesta cançó ha sigut increïble, o sigui, ho ha guanyat tot, o sigui, la millor cançó de l'any, el millor vídeo. La cançó durant un any va ser la cançó que més va sonar a les ràdios catalanes, però més que qualsevol cançó internacional, no havia passat mai. O sigui, que les ràdios van posar més Volcans que el hit més gran del món, que normalment no havia passat, i ens ho van dir, és la cançó que més ha sonat, no sé si tenia, no sé, milions i milions de reproduccions a tot arreu, ja. Feien concurs de la millor cançó de l'any de ràdio Flashback, guanyava Volcans, concurs de no sé què, o sigui, ho va guanyar tot, i va ser increïble, o sigui... No, jo crec que ja no ho superarem, això, perquè per molt que volem fer cançons bones i molts himnes després han vingut que ha cantat tothom i tal, els grups hi ha un moment que assoleixen, com tenen la sort de que hi ha una cançó que està allà i és com el Bon Dia dels Pets o com el Llencen dels Axiom Busto o com el Boig per Tu o com... O sigui, hi ha unes cançons que per molt que després en facis de bones, és com molt difícil de superar aquell moment de... Perquè també és un moment en què la gent et descobreix per primera vegada aquell grup. Després en pot ser una de molt bona, però ja no... I la gent ja et coneixia. Clar. El bo de l'èxit és quan la gent no la veia venir i de cop i volta apareix Clar. Un grup nou. O sigui, que són com una sèrie de coses que es van juntar amb Volcans i que... Jo sempre explico que estava al Vendell fent les festes del barri i cada nit hi ha festa en un barri diferent. Jo estava al balcó sempre amb els amics fent unes copetes i cada nit sentia una orquestra diferent tocant la meva cançó. Clar. Saps? Clar, és que totes les orquestres tocaven Volcans, no? O sigui que és complicat de poder imaginar-se de superar això i ja no ho provarem. O sigui, no ens menjarem l'olla en fer un altre Volcan, sinó que... Això en Gerard Quintana també ens ho explicava i ens deia, escolta, jo ja no vull superar el Boig per Tu. O sigui, ja està. No, o sigui, no, clar. El que has de fer és fer més cançons que a tu t'agradin i pensar sí. que allò doncs, va ser... una cosa que hi ha un component de sort també i un component sí, d'atzar. Aquell punt d'inflexió que dius, mira, sí. ha sortit així, no se sap per què, no? Exacte, sí. aquí és impossible que diguis, ara em vaig a fer una altra. No, no la faràs. Pemi, després de tota aquesta trajectòria que portes amb lo jove que ets, què és el que et queda per complir? Quin somni diries, ostres, ara m'agradaria això? Perquè jo et veig... pel que hem pogut veure les imatges, pel que desprens a l'entrevista, doncs super bon rotllo. El teu hobby, que és l'hoquei, segueixes jugant amb els veterans i a sobre doncs, col·labores amb Esport 3. Fas els concerts dels Búhos i ho petes allà on vas. Què et queda per fer? Tens una família fantàstica. Bé, sempre en volem més. O sigui, poder fer cançons durant molts anys seria per mi el més bonic. O sigui, poder seguir fent cançons. Què més? Que no puc demanar res més. O sigui, si jo puc seguir fent cançons, després agradaran més o agradaran menys, però que les puguis seguir fent, segurament que per mi, si pogués fer la carta als Reis, seria el més bonic, no? De poder continuar estant amb la meva colla d'amics, amb la meva família, i que tots estiguin bé al meu voltant, que tothom estigui feliç. O sigui, seria el més, per mi seria el millor que em podria passar, no? Veure que el meu grup continua sent una pinya i que no s'enfaden entre ells, per exemple, que és una cosa que pot passar, no? Ah. Que entre ells doncs, se segueixin estimant, que ja està. Sí, jo això passa de vegades, oi? Que els grups, les picabaralles fan que es desmuntin de vegades. Sí. Clar, quasi és més fàcil que es desmuntin quan hi ha èxit que quan no, perquè sí. quan,
quan les coses van bé, tothom, llavors, els egos es fan grossos, no? I, però bueno, no em puc queixar, de moment sempre s'han respectat, s'han tractat tots molt bé, per això et dic que és una de les coses que m'agradaria, poder seguir tenint aquesta família, tot el nostre equip, que som 14 persones en ruta i és que no hi ha hagut mai cap problema entre nosaltres, doncs et diria això, no? Que continuem podent treballar perquè el clima que ens envolta continuï sent un clima de respecte entre nosaltres i d'amor també. Doncs Guillem, desitgem que sigui una realitat aquest somni, que no el veig difícil, perquè el teu propi tarannà t'hi porta, que això sigui així. Ha estat un plaer, de veritat, conversar amb tu. Un plaer ha estat també per mi que em convideu i que vagi molt bé. Doncs ja ho sabeu, tenim una nova cita el dijous que ve a l'Íntim, a les 9 del vespre. Aquesta setmana hem conegut molt millor el cantant de Búhos, en Guillem Soler, i m'agradaria deixar-vos doncs, amb un vídeo, que és el vídeo de la Mercè, on han fet rècord de participacions any rere any, i així doncs, ens acopiarem, després ja anem amb la careta, i sobretot, abans de veure aquest vídeo, com sempre us dic, sigueu molt feliços. Adéu-siau. Let's go!